A 9 de cada 10 empresaris del sector comerç els hi ha costat trobar venedors en el darrer any, sobretot per manca de preparació dels candidats. Aquesta dada contundent es desprèn d'una enquesta elaborada per l'Escola Superior de Comerç i Distribució. Bona nit. Tot i que encara falta més d'un mes, la ciutat ja es prepara pel Nadal. El Raval de Montserrat s'està muntant al pessebre i els llums ja estan pràcticament instal·lats. Per primera vegada s'il·luminaran també tres xemeneies. La inauguració del naixement i l'encesa de l'enllumenat nadalenc es farà el 26 de novembre. La lluna plena d'ahir va ser la més brillant i gran dels últims 70 anys. El satèl·lit va passar pel punt més pròxim a la Terra. El fenomen es coneix com a superlluna. Malgrat els núvols, tot un espectacle per a molts terrassencs que no es tornarà a repetir amb tanta esplendor fins al 25 de novembre de l'any 2034. Trobar venedors qualificats és un problema per a molts empresaris del sector comerç. Una enquesta de l'Escola Superior de Comerç i Distribució revela que la manca de preparació és la principal dificultat per a contractar-los. A 9 de cada 10 empresaris del sector comerç els ha costat trobar venedors el darrer any, sobretot per manca de preparació dels candidats. Aquesta dada contundent es desprèn d'una enquesta elaborada per l'Escola de Comerç i Distribució. El 84% de les empreses enquestades han tingut necessitat de buscar venedors el darrer any. A la meitat els ha costat molt trobar el personal adequat i el 40% bastant. A només el 10% els ha costat poc o gens trobar les persones que necessiten pel seu comerç. La manca de preparació és la dificultat bàsica en gairebé el 70% dels casos. Força enrere, amb un 10% cadascun, la manca de candidats i la manca d'interès dels candidats. Per captar venedors, els empresaris fan servir més aviat eines pròpies que no pas professionalitzades. El 36% recluten personal suggerit pels propis empleats i coneguts i un 20% a través d'anuncis al mateix establiment. Només un 15% recorre a empreses de selecció de treball temporal i un 11% a un web específic. La tendència expressada a l'enquesta de l'ESCODI també és compartida per la Comissió de Comerç de la SECOT. El venedor és una professió i venedor ja denota una posició activa. Vull dir, avui dia a les botigues esperem experiència. O sigui, hi ha moltes fórmules de comprar, pots comprar online, pots comprar amb autoservei sense tenir contacte humà i quan hi ha algun lloc on hi ha venda assistida, el que vols és que trobar una persona doncs, que hi entengui, que et pugui ajudar a prendre una decisió. Llavors, jo penso que és cada vegada el mercat exigeix que la gent estigui més preparada per complir bé aquesta funció. El client que tenim endavant, o sigui, el canvi de consum que hi ha hagut és un canvi que es queda i que fa que el consumidor hagi canviat radicalment. Està molt ben informat, compra on vol, no és tan fidel com era abans i, per tant, tu d'endavant tens un client que et ve assessorat, que sap el que vol i l'únic que ho pot comprar a casa teva, o pot comprar a internet, o pot comprar al veí, i l'únic que li has de fer és seduir-lo. Per tant, necessitem gent capacitada per seduir. L'enquesta de l'ESCODI s'ha fet a empreses que representen 1.200 botigues i més de 3.000 treballadors. L'Escola de Comerç és partidària d'enterrar el terme dependent per referir-se al venedor. Aquests dies s'està muntant al Raval el Pessebre, obra de Santi Pasqual, i s'estan instal·lant els llums de Nadal. La inauguració del naixement i l'encesa de l'enllumenat es farà el 26 de novembre. Terrassa es prepara per rebre el Nadal amb el pessebre i la instal·lació de l'enllumenat festiu. Aquest any, per primera vegada, s'il·luminaran tres xemeneies de la ciutat. Les tasques de construcció del tradicional pessebre ja es poden veure al Raval de Montserrat. Per setè any consecutiu, se'n fa càrrec l'agrupació de pessebristes de Terrassa. La instal·lació reprodueix una construcció palestina tradicional de sostres plans, amb diferents nivells d'alçada i amb diversos motius decoratius i d'ambientació d'època. L'autor de l'obra és Santi Pasqual. Els pessebristes compten amb el suport d'un equip de 5 col·laboradors en el muntatge. Per la seva banda, l'Ajuntament assumeix el transport, la infraestructura i l'enjardinament. També han començat els treballs d'instal·lació de l'enllumenat i ornamentació de Nadal a diferents punts de la ciutat. Terrassa tindrà 403 punts de llum, 86 més que l'any passat.
Com a principal novetat, destaca la il·luminació de les xemeneies de la plaça Nova, de la plaça Didó i de la plaça de l'Anònima. El pressupost és de 77.100 euros d'aportació municipal, gairebé 11.000 més que l'any passat. Tots els elements lumínics són de baix consum. Se'n fa càrrec l'empresa Ingenieria, Construcciones i Tècniques d'Il·luminació SL. L'encesa de les llums i l'ornamentació de Nadal s'enmarquen en el programa de dinamització comercial i de les diferents activitats culturals i lúdiques impulsades pel consistori al voltant de les festes. La inauguració del pessebre i de l'enllumenat nadalenc es farà el 26 de novembre i restarà encès fins al 7 de gener. Disparitat d'opinions de les diferents forces polítiques sobre el projecte executiu del Parc de la República. Els veïns de Sant Pere Nord reclamen un acord conjunt per impulsar aquesta zona d'equipaments llargament reivindicada, però han marxat de la Comissió de Territori i Sostenibilitat sense saber com es concretarà la partida promesa per l'any que ve. L'Associació de Veïns de Sant Pere Nord ha comparegut aquest dilluns a la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El seu president, Jaume Avalós, ha proposat un acord per impulsar la construcció definitiva del Parc de la República, un espai verd i d'equipaments històricament reivindicat per al barri. Aquest parc està ubicat als solars que hi ha entre la Rambla Francesc Macià i l'Avinguda Béjar, just darrere del centre cívic. Veïns i Ajuntament l'estan planificant des de fa 16 anys i, de moment, només s'ha executat el centre cívic, el casal d'avis, la biblioteca i una petita part del parc. Queda per fer una zona de jocs infantils, pistes de bàsquet, un poliesportiu cobert, un amfiteatre i un centre juvenil infantil, entre d'altres actuacions, en una zona de 23.000 metres quadrats. La residència pública per la gent gran, de moment, tampoc està pressupostada per la Generalitat. Els veïns han demanat als grups polítics la redacció d'un projecte executiu, un calendari d'execució de 6 o 7 anys, garantir la continuïtat del projecte i la dotació d'una partida pressupostària al 2017. L'equip de govern ha dit que en el borrador dels pressupostos s'ha inclòs una partida d'uns 50.000 euros per la redacció del projecte, fent efectiu el compromís de l'alcalde traslladat en una reunió al mes de juliol. Terrassa en Comú ha demanat que s'encarregui la redacció a un equip extern que hi aporti una visió de conjunt i que s'executi per fases. Ciutadans ha lamentat que l'Ajuntament actuï a cop de demanda veïnal i troba a faltar un projecte integral de barris. Esquerra Més troba insuficient una partida de 50.000 euros sobre un cost total de 3,7 milions. La disparitat d'opinions polítiques ha deixat en l'aire les propostes veïnals a l'espera de saber en què i com es concretarà la partida promesa per l'Ajuntament per l'any que ve. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora del districte 3, Rosa Maria Rivera, s'ha reunit amb representants de les juntes directives de l'Associació de Propietaris i Veïns de les Fonts, de l'Associació de Veïns de Camp Parellada per a la Unitat del Nostre Barri i de l'Associació de Veïns Les Torres de Camp Parellada. La reunió s'ha celebrat aquest dilluns a la tarda a la seu d'alcaldia i s'han tractat diversos temes d'interès per als barris de Camp Parellada i Les Fonts. Avui i demà dimecres es talla al trànsit un tram del carrer d'Arenys de Mar, la part que pertany al barri de Can Roca. Les restriccions afecten les línies 5 i 7 dels autobusos urbans. El motiu, les obres de reparació del paviment d'aquesta via, concretament del tram comprès, entre els carrers Estatut i Parlament. S'han anul·lat 5 parades de bus i s'han creat dues provisionals a l'Avinguda de Béjar, que és la ruta alternativa que s'ha marcat per aquestes dues línies dels autobusos urbans. Il·luminar de color blau edificis emblemàtics simbolitza a tot el món la lluita contra la diabetis. Una manera de sensibilitzar la població sobre la necessitat de portar una vida sana per prevenir aquesta malaltia. Més de 500.000 de catalans i catalanes la pateixen.
La façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de blau, el color que simbolitza tot el món la lluita contra la diabetis. D'aquesta manera, Terrassa ha commemorat aquest dilluns a la tarda el Dia Mundial d'aquesta malaltia. Es tracta d'un gest comú a tot arreu per visibilitzar i sensibilitzar la població sobre la importància d'aquesta malaltia i sobre la necessitat de prevenir-la amb uns hàbits de vida saludables. El que volem és conscienciar de la importància de l'activitat física, del menjar bé, intentar evitar doncs, el menjar ràpid, també doncs, el tema del sedentarisme no va gens bé i doncs, que a poc la gent es conscienciï doncs, de la importància per evitar-la. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, i altres representants polítics, han donat suport a la presidenta de la delegació local de l'Associació de Diabètics de Catalunya en aquesta data. Aquesta il·luminació de façana de l'Ajuntament de Terrassa s'apropa, es fa conjuntament també amb altres edificis emblemàtics del món, a Nova York, París, a Barcelona, a la Sagrada Família, inclús les Catarates del Niàgara. O sigui que és algo que si arreu de tot el món es va extenent, que s'il·luminen les façanes d'edificis emblemàtics de color blau, doncs és una forma de sensibilització molt important. Unes 530.000 persones tenen diabetis a Catalunya, segons les dades extretes de la darrera enquesta de salut. És el 8,4% de la població de 15 anys o més. Un estil de vida saludable pot prevenir fins a un 70% l'aparició de la diabetis tipus 2, considerada ja una epidèmia del segle XXI. El promotor de la banca ètica a l'estat espanyol, Joan Antoni Melé, ha participat aquest dilluns al cicle 90 minuts per viure del Centre Cultural. Melé va ser el subdirector general de Triodos Bank fins l'any passat. Va deixar el càrrec per divulgar l'economia conscient, les empreses sostenibles i l'educació en valors. Ha fet més de 2.000 xerrades, tant pel públic adult com per a joves a escoles i universitats. Melé aposta per un sistema d'educació que no promogui la competència ni l'afany pels diners, sinó la col·laboració i el bé comú en benefici de la societat. Ha publicat dos llibres, Dinero y Conciencia, A quién sirve mi dinero, i L'economia explicada als joves. La cinquena edició del White Padel Festival se celebrarà aquesta vegada durant dos caps de setmana, del 25 al 27 de novembre i del 16 al 18 de desembre. S'espera que hi participin més d'un centenar de parelles. Torna el White Padel Festival al Club Natació Terrassa, el torneig que, a més d'esport, també ofereix un munt d'activitats lúdiques al seu voltant. És la cinquena edició d'aquest esdeveniment que té lloc dos cops l'any, a l'hivern i a l'estiu. La principal novetat d'aquesta edició d'hivern és que la competició es desenvoluparà en dos caps de setmana i no en un, com fins ara. Serà del 25 al 27 de novembre i del 16 al 18 de desembre. Ens trobàvem que potser en un cap de setmanes o una setmana eren molts partits i molta la gent jugava masculí, femení, mixtes i se'ns liava una mica el tema. I aquest any hem fet amb dos caps de setmana. En el primer cap de setmana es disputaran les categories femenina i masculina i durant el segon, les kits per a nens d'entre 8 i 14 anys i mixta. El White Padel Festival té una vocació més lúdica que estrictament competitiva i per això també comptarà amb una village amb servei de bar, venda de material esportiu, actuacions de hip-hop i una activitat sorpresa. Els dos dissabtes comptaran amb una barbacoa tant per grans com per petits. I en el segon cap de setmana, com que hi ha els mixtes, però també hi ha els kits, i com deia bé el Jordi, hi ha molta afició aquí de nanos i de més, doncs fem una party burger, que també serà molt xulo perquè puguin dinar tant els nanos com la gent que estigui jugant al mixte, com els pares, avis i qui vulguin. Volem que la iniciativa s'adreci no només als jugadors i als aficionats de pàdel, sinó també a qualsevol soci que vulgui passar una bona estona en companyia dels seus amics. Els organitzadors del torneig asseguren un mínim de 3 partits per cada parella, que disputaran una primera fase de grups i després eliminatòries. Les inscripcions estan obertes fins al 21 de novembre per a categories masculina i femenina i fins al 13 de desembre per a kits i mixtes.
La natació catalana ha premiat un any més els seus millors representants. Ha estat en la 18a edició del Circuit Català de Trofeus de Natació que organitza la Diputació de Barcelona amb la participació del Club Natació Terrassa, entre altres clubs. En aquest acte també s'ha presentat la nova edició. En la categoria masculina, el podi l'han format els nedadors Arnau Rovira, del Club Natació Sant Andreu, Marc Vives, del Sabadell, i Joan Ballester, del Club Esportiu Mediterrani. Pel que fa a la categoria femenina, la primera, segona i tercera posició han estat respectivament per Erika Villaécija, del Sabadell, Lidón Muñoz, del Mediterrani, i altre cop pel Sabadell per a Sandra Pallarès. El president de la Federació Catalana de Natació, Enric Bertran, ha destacat la forta consolidació del circuit en el seu 18è any. Per la seva banda, el diputat Josep Salom ha valorat la capacitat d'organització i innovació. De moment, una 18a edició ja vol dir que és un circuit ja absolutament consolidat i que fa referència no solament a Catalunya, sinó a nivell estatal i inclús entra dins el circuit europeu. Amb el que fa referència a la natació catalana, bé, és l'inici d'una nova temporada, una temporada postolímpica, amb moltes ganes, molt esperançats de tornar a veure tots aquests nedadors, tant els consolidats com tots els nous valors que demanen gent. Té el component aquest de la col·laboració doncs, entre institucions, perquè sumant sinergies i col·laborant els uns amb els altres és com es poden aconseguir fer les coses, diguéssim. La jornada d'hoquei sobre herba en categoria femenina tenia aquest cap de setmana l'atractiu d'un derbi a les Pedritxes. El Club Deportiu Terrassa s'ha acabat imposant a l'Atlètic per 2-0. El Club Deportiu Terrassa ha aconseguit una victòria clara però més oferta de l'esperada en el derbi d'aquest cap de setmana en la visita de l'Atlètic a les Pedritxes. El 2-0 s'ha quedat curt vistes les ocasions locals. De fet, Paulina Carrizo, la portera groc i negra, ha estat la millor jugadora del partit. A la primera part, les jugadores locals han tingut un bon grapat d'ocasions per marcar, però o no han estat encertades o s'han topat amb la portera o han vist com se'ls anul·lava un gol. El Club Deportiu Terrassa s'ha avançat al poc de començar la segona part gràcies a un gol al contraatac de Clara Escorihuela. Tot i això, l'Atlètic hauria pogut marcar en dues ocasions, un pan al córner i una bola que ha acabat al pal. El Terrassa ha sentenciat finalment el partit amb un gol de Tatiana Olave, que es planta sola davant la porteria i no perdona. Jo estic content pels tres punts. Avui hem fet un partit molt bo, hem fet un partit de molta garra, amb molta intensitat. Hem tingut moltes ocasions, però al final els porters juguen, les jugadores juguen, i a vegades tens sort i a vegades no. I hem arribat fins al final del partit amb l'1-0, al tercer quart elles tenen un penalti corner que ens l'han fotut molt bé, quasi ens empaten, ens hagués fet el partit coll avall i mira, al final hem fet els 2-0, hem tingut més tranquil·litat i ens ha sortit bé. Penso que com a equip hem jugat millor que el Terrassa. Penso que el sistema de joc que hem plantejat pel partit d'avui ha funcionat molt bé. Penso que el Terrassa té dos jugadores, et diria, que estan per sobre el nivell de tota la resta, inclòs de totes les nostres jugadores. I aquestes jugadores al final eren el que desequilibraven en les sortides i ens generaven les superioritats a través d'un contra uns mal defensats nostres. Jo penso que com a equip i com a sistema de joc, jo penso que hem jugat millor que elles. El Club Deportiu Terrassa queda a la meitat de la taula amb 9 punts i l'Atlètic és penúltim amb 4. El Club Egara, per la seva banda, queda quart a la classificació després de perdre 4-2 al camp del Club de Campo. Nova derrota de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina trencant la ratxa de victòries a domicili. L'equip local ha perdut 2-1 en el seu desplaçament a la pista del Sant Cugat. El Petit Hoquei Club Sant Cugat Femení suma la segona victòria de la temporada davant l'Esfèric Terrassa. En un primer temps d'extrema igualtat, les vermellonegres han estat un esglaó per sobre de l'Esfèric Terrassa i ja guanyaven des del minut 3 amb un gol d'Esther Ferrer. Ara bé, a mesura que han avançat els minuts, les santcugatenques han fet una passa endarrere i les terrassenques ho han aprofitat per fer-se amb el timó del partit. A falta de 5 minuts per al descans, l'àrbitre ha xiulat penal a favor de les visitants, que s'ha encarregat de transformar Elena Tamioso. El domini agarenc de la segona meitat no els ha servit per marcar i finalment ha estat Blanca Soldevila qui ha aprofitat una errada en fase de creació agarenca per fer el segon. Després del gol, les santcugatenques s'han dedicat a defensar-se amb ungles i dents i de nou Cristina Lié ha marcat diferències per les de Sant Cugat. Quan estaven 5 minuts pel final, ha aturat un penal i a falta de 5 segons aturava una falta directa per tal de sumar la segona victòria de la temporada.
Els Minyons han fet els deures a Granollers descarregant el 3 de 9 i el 4 de 9 amb folre, el 2 de 9 amb folre i manilles i el Pilar de 7 amb folre. Un bon assaig general per a la seva diada que se celebra aquest diumenge. Els Minyons encaren la setmana decisiva en vistes a la seva diada el proper cap de setmana. I ho fan després del primer dels assajos especials divendres passat i de l'actuació d'aquest diumenge a Granollers amb tots els castells descarregats. També hi han actuat la colla anfitriona, els Xics de Granollers, que celebren el seu 25è aniversari, i els Castellers de Sants. Els Minyons han descarregat el 3 de 9 amb folre en primera ronda, la Torre de 9 amb folre i manilles en segona i el 4 de 9 amb folre a la tercera. A la ronda de pilars, la colla Malva ha optat pel pilar de 7 amb folre. L'actuació ha estat en vistes a la diada de diumenge i volen aixecar un pis més. El 3 de 9 amb folre i manilles, el 4 de 9 amb folre i manilles, el 3 de 9 amb folre i el pilar i el pilar de 8 amb folre i manilles. Primera ronda feta el 3 de 9, ja pensant en el 3 de 10 que hauríem d'intentar provar la setmana que ve, un 3 de 9 que ha anat molt, molt maco, molt, molt bonic i que ens dona doncs, aquell plus per atacar el castell de 10 i que penso que el tenim perfecte. El 2 de 9 que en principi ja no l'hauríem de tornar a fer perquè el programa per la setmana que ve a priori és superior. I després un 4 de 9, també pensant en el 4 de 10, que ha tingut algun problema més de quadratura, perquè també hi havia algun canvi, però bueno, que l'hem descarregat amb solvència. I també ja pensant en el 4 de 10, si és que aquesta setmana el podem assajar, que és la gran dificultat que té aquest castell. Abans de la diada, la colla Malva farà assajos especials dijous i divendres a les 9 de la nit. Els castells de vigília seran dissabte a 12:45 del migdia al Raval de Montserrat amb els castellers de Caldes. La diada, diumenge a les 12 a la plaça Vella, amb els capgrossos de Mataró i els castellers de Sants. Divendres passat, abans del primer dels assajos especials per preparar la diada, desenes de minyons van donar una gota de la seva pròpia sang per estampar-la a cadascun dels 400 cartells que anuncien els actes de la jornada castellera. Es tracta de la campanya Fins l'última gota, dissenyada per Aleix Satorres, de l'agència de publicitat Avil Love, que des de fa 2 anys s'encarrega de la comunicació gràfica de la colla. A més de la gota de sang, cada cartell du escrit el nom del membre de la colla, la seva posició castellera i la seva ocupació actual. El divendres següent, a la diada, els Minyons faran un pilar davant del banc de sang i una donació conjunta. El Centre Cívic President Macià ha estat escenari aquest passat dissabte de la posada en escena de l'obra Teatre contra la violència masclista. El grup de teatre Les Mamarratxes, Fechorías Musicales, ha estat l'encarregat d'interpretar aquesta obra en una activitat organitzada pel Casal de la Dona en el marc del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. El circuit de música moderna de Terrassa ha arrencat amb l'actuació de Hijos del Agobio dissabte al Casal de Xúquer. L'activitat vol apropar la cultura i la feina dels conjunts locals als barris. Així, Hijos del Agobio és una banda tributa triana. Prenen el nom del segon disc dels andalusos. El públic que ha assistit al concert ha pogut viure moments de nostàlgia, recordant una de les formacions més llegendàries del rock espanyol, nascuda a mitjans dels anys 70. La lluna plena d'ahir va ser la més brillant i gran dels últims 70 anys. Això es deu a que l'òrbita del satèl·lit no és circular, sinó el·líptica, i quan passa pel punt més pròxim a la Terra, aparentment és més gran al cel. El fenomen es coneix com a superlluna. El diàmetre de l'astre pot augmentar fins a un 14% i la lluminositat fins a gairebé un 30%. Malgrat els núvols, tot un espectacle per a molts terrassencs i que no es tornarà a repetir amb tanta esplendor fins al 25 de novembre de l'any 2034.
Amb aquestes hipnòtiques imatges els deixem. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.